Del Grup Polític Municipal Bloc Coalició Compromís sobre solidaritat, suport, col·laboració i impuls a favor de la guarda i custòdia compartida a proposta de la Unió Estatal de Federacions i Associacions per a la Custòdia Compartida. Senyor Esteve, com vulgui. Gràcies. Bé, com ha dit el senyor secretari, evidentment, portem a l'aprovació una proposta d'acord municipal de solidaritat, suport, col·laboració i impuls a favor de la guarda i custòdia compartida a proposta de la Unió Estatal de Federacions i Associacions per la Custòdia Compartida, UEFAC. Simplement fer una observació, és a dir, hem canviat en el bloc Coalició Compromís la paraula progenitor o progenitors per pare o pares, perquè evidentment avui en dia se pot donar, és a dir, degut a les famílies monoparentals, que sigui adopció i tal. Dit això, vaig a llegir l'exposició de motius d'esta moció, d'esta proposta. La igualtat real i efectiva entre homes i dones en tots els àmbits de la vida és una constant en els països democràtics i un objectiu primordial en la construcció d'una societat més justa i igualitària. Igualment, la Convenció sobre els Drets del Xiquet, proclamada per l'Assemblea General de les Nacions Unides el 20 de novembre de 1989 i ratificada pel Regne d'Espanya el 30 de novembre de 1990, obliga els estats a respectar el dret dels xiquets i a mantenir relacions personals i de contacte directe amb els pares amb una periodicitat regular. En l'actualitat, milers de ciutadans espanyols, inclosos també milers de xiquets i xiquetes, es troben afectats per greus problemes arran de la separació o divorci de la parella. Segons l'Institut de Política Familiar, actualment hi ha a l'estat espanyol 2 divorcis per cada 3 matrimonis i es calcula que quasi la meitat dels matrimonis que se celebren acaben tard o d'hora en divorci. Això vol dir que el nombre de persones afectades és elevadíssim. Tanmateix, les lleis que regulen les ruptures matrimonials estan antiquades i cal reformar-les, perquè produeixen greus perjudicis, sobretot en els menors, als quals no els garanteixen el seu dret més elemental de continuar convivint amb els seus dos pares d'una manera igualitària i alterna, de mode que acaben sent molt sovint arma llancívola o moneda de canvi per a obtindre més beneficis materials al llarg del procés del divorci. Aquestes lleis són normes d'un temps passat i llunyà, que no té en compte la transformació de la nostra societat, en la qual la dona ha aconseguit incorporar-se amb força al mercat laboral i, per tant, està en condicions de mantenir la seva autonomia. D'altra banda, els homes han adoptat un paper actiu en la criança dels seus fills, s'impliquen en la seva atenció des del dia del seu naixement i es preocupen per la seva educació, pel seu benestar i també pel seu futur. En contra d'aquesta evolució social, les normes relacionades amb el divorci imposen a la dona l'especialització en la criança dels seus fills i, en conseqüència, són normes que entren en contradicció amb les polítiques d'igualtat i progrés que pretenen fomentar i consolidar el desenvolupament professional de la dona. En l'actualitat, l'índex de contenciositat en la resolució de les dissolucions matrimonials se situa en el 41%. A més, l'actual model de divorci imposa en el 92% dels casos que els fills es queden al càrrec d'un sol pare, mentre l'altre passa a tindre, sovint i de manera imposada, un paper secundari i sense rellevància, la qual cosa, amb el pas del temps, en la majoria dels casos, comporta la desaparició d'eixe referent en la vida del menor. La pèrdua injustificada d'un dels pares comporta un drama per a qualsevol xiquet, drama que acaba produint desequilibris emocionals que arrossegarà en la seva adolescència i en la seva vida adulta. Les conseqüències d'aquest sistema contraposat de guanyadors i perdedors, en comptes de garantir l'exercici dels drets i deures, incentiva el conflicte al si de la família i provoca la desaparició brutal d'un dels pares en la vida dels seus fills, de manera que dificulta enormement la possibilitat de que el divorci puga significar una oportunitat real per a refer la vida dels adults i alhora normalitzar i harmonitzar la vida dels menors amb els seus pares. Atenent als criteris dels drets dels xiquets, així com d'igualtat i corresponsabilitat dels pares, són nombrosos els països que han introduït la guàrdia i custòdia compartida o responsabilitat parental compartida en la seva legislació. Com a exemples tenim Alemanya, Àustria, Austràlia, Bèlgica, el Canadà, Dinamarca, els Estats Units d'Amèrica, França, Anglaterra i Gal·les, Itàlia, Portugal, la República Txeca, Suècia, Suïssa, l'Argentina, el Brasil, Colòmbia, el Perú, Puerto Rico, etc. D'altra banda, i com ens ho demostren les enquestes d'opinió publicades recentment,
així com les iniciatives legislatives aprovades en diferents ajuntaments, parlaments autonòmics, diputacions, juntes generals i el Senat, la societat actual accepta i es posiciona majoritàriament i clarament a favor de la guàrdia i custòdia compartida, encara que no hi hagi acord entre els pares. Per tot això, esta corporació municipal, sempre amb l'obligació de velar per l'interès dels menors i a fi de reivindicar i defensar els drets civils dels ciutadans, adults i dels xiquets, allà on són vulnerats, acorda, primer, considerar la figura jurídica de la guàrdia i custòdia compartida dels fills com la major garantia de l'interès superior d'ells, que és, per damunt de qualsevol altre, continuar compartint les seues vides en igualtat temporal, espaial i legal amb els seus dos pares. Segon, considerar que la guàrdia i custòdia compartida constitueix un dret fonamental dels menors, així com el recurs jurídic i familiar que de manera generalitzada assegura la igualtat de les parts implicades en estos processos a fi d'impedir que un dels pares assolisca el monopoli exclusiu dels menors amb el risc d'utilització i manipulació dels xiquets. Tercer, instar al legislador que modifiqui el Codi Civil a fi que éste reculla l'exercici de la guàrdia i custòdia compartida des del mateix moment en què es presenta en un jutjat una demanda de separació o divorci, llevat dels casos excepcionals que s'hi puguen produir. El Poder Judicial ha de vetllar per este dret bàsic dels menors. Quart, des de l'àmbit de responsabilitat municipal, esta corporació es compromet a transmetre els valors d'igualtat i corresponsabilitat parental que comporten la guàrdia i custòdia compartida a tots els seus òrgans i molt especialment en les àrees de família, igualtat i serveis socials. Cinquè, instar a les Corts Generals que de manera urgent aborde les modificacions legals pertinents en el Codi Civil, de manera que figure la guàrdia i custòdia compartida com un dret del menor, l'exercici del qual s'ha de salvaguardar de manera general encara que no hi hagi acord entre els pares i considerant, igualment, les interaccions negatives que es produeixen amb la llei de violència de gènere. I sisè, enviar aquest acord als òrgans institucionals següents: en el Congrés dels Diputats, a la Mesa del Congrés, als grups parlamentaris, a la Comissió de Justícia i a la Comissió d'Igualtat; en el Senat, igualment, a la Mesa del Senat, als grups parlamentaris, a la Comissió de Justícia i a la Comissió d'Igualtat, i al Defensor del Poble de l'Estat espanyol i de les comunitats autònomes, al Consell General del Poder Judicial, a la Fiscalia General de l'Estat i a les Corts i Parlaments de totes les comunitats autònomes. Gràcies. De res, senyor Esteve. Passem a un torn d'intervencions. Senyor Esteve, quan vulgui. Bé, doncs, senzillament matisar que evidentment portem esta proposta tot degut, evidentment, que la societat ha canviat. Ja fa molts anys, normalment, diguem, per història, les lleis sempre, diguem, van un poquet en contra, en aquest cas, de la dona, però sí que n'hi ha a vegades, algunes, que no primen la igualtat entre els homes i dones, com en esta, per exemple, que evidentment hi ha una igualtat reconeguda al pas dels anys, des que tenim un sistema democràtic, i vegem que tenim que igualar, sobretot en aquest cas, jo ho he patit també, és a dir, perquè fa molts anys em vaig separar i vaig patir el no tindre la guàrdia i custòdia compartida, i pensem que al ser persones, per damunt de ser pare i mare, doncs tenim que tindre tots el mateix dret. I dir també que a això ja n'hi ha cap a uns vora 400 entre, diguem, ajuntaments, entre institucions i entitats que s'han adherit i han aprovat ja aquesta proposta de custòdia i guàrdia compartida. I lamentar, si em permet, simplement, que al ser ja sé que és un ple extraordinari, però nosaltres ho vam proposar de que hi hagueren pregs i preguntes. No hi ha, doncs apel·lo un poc a l'alcaldessa perquè després obliga un torn, si vol. Gràcies.